L'Ajuntament de Lleó reclama amb urgència a la Conselleria de Medi Ambient que faci net els torrents del municipi per evitar que es reprodueixin els episodis d'inundacions dels dos darrers anys, sobretot els viscuts a la zona dels Plans. El consistori recorda que la darrera actuació es va fer el divendres passat i que aquest estiu no se n'hi ha fet a cap. Asseguren que no tenen cap constància que s'hagi previst cap acció per abans que comenci la temporada de pluges. Consideren que és imprescindible intervenir-hi. No, tot seguim reclamant i es passat mes de febrer vam fer una visita a la conselleria per demanar que seguessin fent aquestes feines. Tots sabem que han estat uns mesos complicats, però bueno, convindria que la conselleria seguesqui amb aquestes feines de neteja dels torrents perquè no ens torni a passar el que ja han patit els darrers anys.